de 8 mesos i de 8 mesos a 36. Les feim una darrere l'altra i és una lota que ho fa, que és una maranxa riera, que és música ella i ho fa amb molta música, amb imatges, amb, amb mocadors, amb instruments musicals i va ser guapíssim. Aguanten els nins? Per aixi, increïble, però sí, quan va acabar la va m'ha dit la mona per educar nostra en aquesta senyora, perquè els bebès se van anar dits ulls i van quedar allà ja, al·lucinats. Va ser molt, molt guapo. I com, com ho feix perquè la gent estigui eh, uh, um que estigui informada de què és això, que puguin arribar i accedir i venir. Com ho feis? Avui en dia el més important són les noves, noves tecnologies. Uh, Facebook, uh, la pàgina web de l'Ajuntament, eh, uh, també en cartells, tradicionalment, però el que enganxa més. Es pot tenir el cartell penjat dues setmanes i fins que no enviem el missatge en el Facebook no, no arranca la cosa, és la manera. I després es boca orella. Pensa que aquí tenim una tradició molt, de molt enrere de contes i bé, demà tenc compte contes per infants, veniu, i si no el que m'ha dit que està bé, i se van dient a les altres i també és molt important és bo orella. Ara deixem descansar una estoneta a Olga i seguim acompanyats, això sí, d'una altra, altra dona, ella és la Maria Ramon, mestra d'escola, usuari de la biblioteca i un altre bollit, que és candidata a Sabalia Pobles, les pròximes eleccions que hi haurà. Fins ara ets regidora de Cultura, ets, encara, i, i aquest vot en se'n va a les eleccions, vull dir, se presenta pel Consell, i tu fa de què poc, què? Res, bueno, Miquel eh, ha decidit eh, prendre el camí cap, a, cap al Consell, eh, ja és una decisió que cap de, de nascen no? I no és, no és que ell s'hagi cansat ni, ni, ni que estigui, vull dir, saturat d'aquí, tot el contrari, ell pensa que, que la política ha de, ha de tenir canvis i ell ha començat un camí i, i jo vull, me mm -hmm. fa moltes ganes continuar yeah. aquest camí que, que, ella, que ha obert i, i, aquí, i aquí estem, no? Anem a parlar encara amb la Maria, eh, regidora de Cultura. Den que tu eh, ets mestre d'escola, per tant, supos que, que t'agrada la lectura, com molts deies abans de, de gravar, i la teva professió estàs obligada a utilitzar aquesta biblioteca, no? Sí, sí, som molt, venc molt per aquí, sobretot eh, com, a, com a regidora, no? Però està clar que, com ho puc veure, la biblioteca s'ha convertit en el centre de la activitat cultural de, del poble, no? Sempre, tant de compte comptes, tertúlies, eh, organització de jornades d'estudis locals, eh, qualsevol cosa que, que s'organitzi des de la biblioteca és un èxit absolut i, i ha quedat demostrat perquè fa molt molt d'any que se fa feina amb aquest tema, no el que eh, s'hi dedica eh, amb, molta, amb molta il·lusió, no? I, I, això mos ajuda molt que totes les activitats que se facin aquí tinguin una, una afluència molt elevada de, de gent. No Nolga mos ha dit que fa de vells 20 anys que se fas compte a comptes. Hem d'entendre que Ana Maria Ramon, quan era una nineta, va venir com que pica en el compte Sí, possiblement he vengut com, a, com a nina, he vengut com, a, com a cangur, Mm -hmm. i, i ara he vengut també com a, com a regidora, he passat per les tres, per tres fases, no? Mm -hmm. I de res, Maria, moltíssimes gràcies per haver-me atès i moltíssima de sort en aquest, en aquest camí que podries emprendre. Sí, moltes gràcies a vosaltres per haver vengut i, i esperem que, que hi hagi sort. Abans, quan no mos parlava d'aquesta visita que feren eh, a la seu, ha sortit el nom de Tomàs Vibot, interpretant que és que, a més de quan llegiu un llibre, intentar anar a un lloc o a per estudiar encara més el llibre, fes algo com se pugui dir, rutes culturals, no? És així, eh? Sí, sí és una activitat també que té molt d'èxit, a la gent li agrada molt anar fent una passejada, anar fent una sortida, i hi ha qui, i ja que hi som, aprenc de coses de, de la història i de la cultura de Mallorca. Que no té per què tenir relació directa amb un llibre que estigueu llegint, no? No, mira, moltes vegades, a les jornades d'estudis de locals, que són les jornades que feim d'història i de cultura del municipi, sempre feim una visita a qualque possessió d'esporla, normalment possessions, que no, no hi podríem entrar, i en l'excusa que faim unes jornades històriques, el, el senyor de les cases ens deixen entrar. A la setmana passada vam anar a la campaneta. Després també aprofitar eh, Cultura en xarxa del Consell de Mallorca, que ens ofereix eh, tirar gratuïtes, i, i, sempre, jo que sé, anat a veure Sant, Sant Marroig, hem anat a Miramar, hem anat a Polèntia, hem anat a diferents indrets, i i aprofitem el que ens paga el Consell o el paga l'Ajuntament. Normalment, però als usuaris sempre sols ser gratuït i és una activitat que és vera, que sempre estan a tope i sempre que avancen les places i sempre hem de dir que no hi caben perquè té molt d'èxit, la veritat és que sí. I quina classe de gent s'hi apunta en aquestes visites? Gent jove, gent variada? Bé, bueno, jo t'ho diria de... Jo, joves pots. Solen venir de, de ja diguem, encara ho són joves, però va, dels 45, fins a 65, aquesta data, o inclús fins a 70. L'altre dia hi havia gent més major que, segons quin bocí, s'han de quedar seguts i no s'han d'esperar perquè no, no poden. I a vegades venen famílies amb nins un poc més grans, que també els interessa. Però a jove, joves, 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 mos costa que joves entrin a la biblioteca, però ho aconseguirem, eh? poc a poc, poc a poc. I és una visita únicament eh, per conèixer aquell lloc on se va, no té relació directa amb lectura, eh? No, a vegades ho fem que sí, però exemple, ara vàrem anar a fer la visita fa un període d'any de Llorem Villalonga i vàrem anar amb, amb, amb anar en Tomàs justament també uh, a fer la visita per Palma, s'ha rut un poc Villalonga i sí que tenia que veure. Però l'any passat vàrem fer la Palma musulmana, uh, en guany n'hem mm -hmm. fet un parell, can amunt, can avall, vàrem anar a la cala traven, en un Cat, uh, i això no tenen res que veure, anàvem a possessions i sempre coneixem el vera que aprenem moltíssim. Jo sempre dic, ojalà tot el que mos explica mos quedar dins, dins el cervellet. Després massa greu, no, sí, sí. no te'n sí. i per, per acabar a què va amb aquest programa i per a què van pregui o que m'havien passat anem a parlar de set jornades d'estudis locals. Expliquem-nos quin és aquest concepte. Mira, uh, bé, no és un concepte per res nou, se fa, a molt de poble de Mallorca que fa anys i panys pa que, que les fan. Són unes jornades on se in, demanes de a gent que presentin en qualsevol treball que parli de, del de municipi d'Esporles. Pot ser una versant històrica, artística, de biologia, de d'etnologia, de del tema que hi vulguin, alguna cosa d'esportes que les pareixi interessant per, per explicar. I com ho presenten? Uh, ben fein, durant dos dies, mos, feim jornades a, aquí dalt, a la sala de plans, i venen els autors i durant 10 minuts mos expliquen de què xerraran a la seva... Comunitat. De paraula. Sí, de paraula. Tenen 10 minuts, sempre mos costa, perquè sempre tenen més xerrera, i normalment mos mostren un PowerPoint en diapositives de, dels temes que parlaran. Després, eh, una vegada han fet les jornades, que sempre aprofitam i anem a qualsevol del poble, com han dit abans, després tenen 4 mesos per presentar-la escrita. I me diràs, i per què tenen 4 mesos? Perquè no ho fan el mateix dia. Perquè normalment a les jornades sempre surt qualque qualque altre historiador, qualque altre veïnat que les sap aportar informació durant un tema en que... En és... aquell tema que han tret. Sí, normalment sempre passa així, sempre l'has de ratificar un poc, has de canviar, o qualcú t'ajuda, o qualcú te conta que per allà pots anar a ser de tal banda que hi ha més cosa, i després tenen quatre mesos per presentar l'escrita. Al cap d'un any, l'Ajuntament s'ha compromès a, a, a publicar un llibre amb aquestes treballs que han sortit de les jornades. Ja en tenim quatre, l'any que ve... Per tant, entenem que fa quatre anys que ho feixen, això. Fa cinc anys, ara. Eh? Cinc anys. hem fet cinc, en fets en cinc anys, i eh, l'any que ve publicarem el cinquè llibre. Això fa que la eh, bibliografia perdó, que parla d'Esportles s'ampliï una mica. El mal de fer que una persona... Au, ara escriuré un llibre d'un tema. El mal de fer, avui en dia, és escriure un llibre d'un poble tan petit, no hi ha molt de temes, però així, microtemes, sí que és sí, important per la per per cultura, per preservar per la sa memòria històrica després.: És una manera de treure en el llum uh, historietes que altres no coneixerien, si no fos així, no? Sí, perquè és, una persona té alguna cosa a contar. A mi, una, una biografia d'una persona, de, de, de tal personatge, que pots escriure 7 o 8 pàgines, o 10 o 12 no escriuràs un llibre amb això, però amb això sí que l'Ajuntament te, te dones l'oportunitat de poder presentar amb un llibre i t'ho diten a tu te surt. O és una cosa gratuïta i després queda sempre per història del poble.